Informació. L'oratge. I així comencem el dia, avui dimarts, 23 de juliol, així al municipi d'Ondara, un cel pràcticament ras, amb unes temperatures que en aquests moments ja van rondant els 23 graus. Avui serà, per tant, una jornada on la calor tornarà a apretar especialment durant el centre del dia. Com s'aprecia la imatge del satèl·lit Meteosat, els núvols de moment són poc importants. Una jornada més, la nuvolositat serà escassa a l'àrea del Mediterrani o tot el més, amb alguns núvols prims que poden aparèixer de vesprada. La previsió per avui al nostre municipi ens porta a parlar d'un dia dominat per el sol. Tornarà, per tant, la situació a repetir-se, amb calor, especialment al centre del dia, on les màximes tornaran a assolir els 32 graus. Per demà la situació poc canviarà, si cal destacar que les temperatures encara seran sensiblement més altes a les registrades durant el dia d'avui. I en vistes als pròxims dies, el temps sembla que no canviarà massa. Continuarem dominats per el sol, amb alguns núvols baixos que poden sovintejar durant les primeres hores del dia i unes temperatures que no patiran grans canvis. La calor, per tant, apretarà també, sembla, últims de setmana.